Llavors, bé, a vegades en converses amb Joan doncs hem arribat a aquesta conclusió que per mi resumeix bastant l'estat de la qüestió de la situació dels comunals a la Vall de Cardós, que és que hi ha una carcassa comunal sense el motor ni les pràctiques comunitàries. És a dir, hi ha una estructura, hi ha una organització, però no hi ha la flama que permet que estigui viu, que al final seria la xarxa comunitària i totes aquelles pràctiques que serien associades. Llavors, una mica el que he comentat, la gestió dels béns comunals està a molt poques mans, s'ha perdut les pràctiques, el fer comú, la implicació per part del veïnat, llavors s'adopten unes actituds més passives i simplement de decidir si es troba a subhasta o no un lot del bosc, llavors i també els aprofitaments que s'impulsen són més aviat d'ús particular que col·lectiu. Llavors, considero que el comunal té bastanta potencialitat, o sigui, malgrat l'escenari que plantejo que potser trenca algunes idealitzacions pel fet de dir, ostres, sí, hi ha molta superfície comunal, és un fet present, però no hi ha aquest enxarxament i no hi ha aquest impuls. No obstant, crec que pot aportar i al final dependrà del veïnat i de les ganes que s'hi pugui ficar, de com s'aprofita aquestes oportunitats.